A continuació, té la paraula el senyor Quim Torra en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Molt honorable president d'aquesta cambra, consellers i consellera del Govern Legítim de Catalunya, senyores i senyors diputats. Siguin les meves primeres paraules des d'aquest faristol, lamentant que avui aquí no hi som tots. És obvi que avui aquí al Parlament de Catalunya no hi som tots, és a dir, no hi són tots els diputats que el poble de Catalunya va votar en les passades eleccions del 21 de desembre. Una obvietat que fixa el punt precís i exacte de l'absoluta anormalitat de la vida política catalana, sobre la qual a alguns ja els hi està bé, d'altres pretenen passar-hi de puntetes, com si no passés res, com si això fos possible en un estat de dret i democràtic, com si en aquesta casa de la paraula, del debat, de les idees i la discussió es pogués privar de la paraula, del debat, de les idees i la discussió els representants del poble. Avui aquí no hi són ni el president de la Generalitat, que és a l'exili, ni el vicepresident, que es troba a la presó. Avui aquí no pot parlar el conseller Comín, perquè també és a l'exili, ni pot debatre amb nosaltres, Jordi Sánchez, perquè és a la presó. I a la presó es troben també el conseller Quim Forn i l'amic i president d'Òmnium Jordi Cuixart. I a l'exili les conselleres Serret i Ponsatí, el conseller Puig i l'exdiputada d'aquesta cambra, Anna Gabriel. Denunciar aquesta brutalitat, aquesta anormalitat, és la nostra primera obligació i no ens cansarem de fer-ho cada cop que prenguem la paraula en aquest hemicicle. És obvi també que les parets que envolten i formen part de la història recent de Catalunya, aquestes parets, són el testimoni present de les institucions catalanes. Però aquestes institucions catalanes no deriven de cap Constitució espanyola, sinó que venen de molt més lluny i pretenen anar més enllà, tan lluny com el poble de Catalunya volia arribar, però sense cap mena de respecte per aquesta voluntat, a l'empara de l'article 155 de la Constitució espanyola, tonejat com la nova versió segle XXI del Derecho de Conquista, el govern de Madrid va clausurar les portes d'aquest hemicicle, com si el nostre autogovern els pertanyés a ells i no al poble. Talment les velles metròpolis feien i desfeien al seu gust amb les seves colònies. I és obvi, finalment, que la institució de la presidència de la Generalitat, escollida per aquest Parlament, és la màxima autoritat i responsable del poder executiu a Catalunya. El molt honorable president Carles Puigdemont és el 133è president d'una institució que remunta la seva història al segle XIV i que, quan no ha estat suprimida per l'estat espanyol, ha estat sempre la representant i garant de les llibertats catalanes. Doncs, com és conegut, també el president de la Generalitat de Catalunya, el seu vicepresident i els consellers que integren el Consell de Govern de la Generalitat, sota el despotisme gens il·lustrat però il·limitat de l'article 155, van ser il·legítimament cessats. Aquesta resolució, doncs, que proposem vol posar de manifest quelcom que qualsevol poble lliure del món dona per entès, que la sobirania del poble rau en el poble, que rebutgem de manera absoluta tota regressió democràtica i qualsevol deriva autoritària de l'Estat, que reafirmem el nostre compromís per la pau, el diàleg, els drets humans i la radicalitat democràtica i, sobretot, que serem lleials, escrupolosament lleials, al respecte de la voluntat dels catalans expressada a les urnes. Però també aquesta resolució per nosaltres és encara alguna cosa més. És el punt de partida del projecte republicà que volem proposar a la ciutadania de Catalunya. No pot ser de cap altra manera. Ja va deixar-ho escrit el poeta Josep Carner a l'exili belga. La primera institució republicana és la voluntat popular. Aquesta voluntat popular va donar precisament la majoria absoluta d'aquesta cambra als partits que defensen la independència de Catalunya i a la seva Constitució en un estat en forma de república. Un altre dels punts que contempla i lloa aquesta resolució, avui, que precisament en fa 5 mesos, és aquell dia que marcarà per sempre la nostra generació, l'1 d'octubre, el dia del referèndum d'autodeterminació de Catalunya. Contra un poble indefens i amb les mans alçades en senyal de pau, la policia i la Guàrdia Civil van carregar amb una violència inaudita i inversemblant d'un estat de dret. Totes les ratlles vermelles, totes, de l'ofensa a la dignitat humana van ser traspassades i superades. Qualsevol previsió de la brutalitat com podia haver-se imaginat es va quedar curta. L'1 d'octubre tot el món va poder veure com s'atacaven els drets més bàsics de qualsevol persona, la seva integritat física, la seva seguretat, la seva llibertat d'expressió, el seu dret
inalienable a decidir personalment i col·lectivament. Sobre aquell dia, l'escriptor Jaume Cabré, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, va publicar un article al diari Ara titulat «He vist l'1 d'octubre» i deia «He vist la valentia, el coratge de la gent del meu país que ha sortit al carrer massivament, sabent que no ells, sinó els policies i guàrdies civils, repartirien mastegots. He vist tot un poble defensant la seva llibertat amb les mans i amb la seva dignitat. Els catalans, repeteixo, tenim el deure de no oblidar mai tot el que hem vist, sense guardar cap mena d'odi ni de rancor, sinó tan sols una tristesa infinita pels que van permetre aquella violència, una solidaritat fraterna als que van patir-la i una apel·lació imprescriptible a la justícia, perquè els culpables siguin jutjats i condemnats, perquè no en tinguin cap dubte, es farà justícia, i tant que se'n farà. Tot el que va passar a continuació en aquell trepidant mes d'octubre, on tot era possible, és la formidable mobilització il·lusionada, vibrant, cívica, d'un país per una causa legítima, fins culminar la jornada del dia 27 d'octubre, en què es va declarar políticament la independència de Catalunya. I tanmateix, malauradament, la resposta de les institucions espanyoles mai no va ser una resposta política, sinó repressiva a tots els nivells, des de les forces de seguretat fins a l'ús pervers de les instàncies judicials. El resultat el tenim a la vista d'aquest 155, un impacte directe en la vida dels ciutadans, paralització de projectes, ofec econòmic, suspensió i manca d'obres d'hospitals, paralització d'execucions de polítiques ja acordades, congelació de subvencions en el tercer sector. En els més febles, precisament, és on el 155 d'alguna manera ha significat més. I tanmateix, les conseqüències més greus de la deriva autoritària de l'estat espanyol les hem vist quan s'han empresonat a líders socials i a membres del govern legítim de Catalunya. Dolors, Raül, Josep, Jordi, moltes gràcies per tot. Tots ells gent de pau i que militen en la política democràtica d'aquest país des de sempre. La persecució per motius ideològics i de pensament contra aquells ciutadans que aspiren a la independència de Catalunya, i voldria concretar-ho també en els membres d'aquesta cambra que estan patint això, justament una persecució ideològica, gràcies Carme, Anna, Lluís, Ramona, Lluís i Joan Josep, s'ha concretat amb ells, però també en centenars d'imputacions, investigacions, denúncies, multes, citacions, identificacions, amb la intenció de censurar la llibertat d'expressió i de crear un clima de por i de temor irrespirables. I així hem vist com s'investiguen mestres, regidors, alcaldes, informàtics, activistes, periodistes, estudiants, còmics, humoristes, fins i tot mecànics. Fins i tot mecànics. A tots ells, des del nostre grup, volem fer-los arribar el nostre suport, la nostra admiració i tota la nostra solidaritat. N'estem orgullosos, n'estem molt orgullosos de la resposta de la gent, que ha estat la millor, a l'alçada del moment tan crític del país. La societat catalana, que és avui una societat que se sent lliure, crítica, apoderada, i qui no entengui això no entendrà res. Va tenir clar que la millor manera de defensar el país i les seves institucions era, és, serà l'actitud cívica, pacífica, ferma, resistent i democràtica. I així ho va fer palès en les eleccions del 21 de desembre, atorgant una victòria incontestable al bloc independentista i republicà, resultat que va avalar el molt honorable president Carles Puigdemont per a ser-li ratificada la confiança com a president. Aquest fet, d'una absoluta pulcritud democràtica, ha provocat que l'estat espanyol ensenyés una de les seves cares més fosques, una altra, i ridícules, si m'ho permeten, gairebé embogint literalment per a tractar d'impedir-ho. Tots els poders de l'estat espanyol s'han mobilitzat per a aquest objectiu, en una versió gens sofisticada de la por ellos, canviant les porres per les plomes de dictar sentències quan ha convingut. S'han assolit quotes impensables d'indecència democràtica, pressionant Consells d'Estat, condicionant voluntats dels magistrats dels tribunals constitucionals, un autèntic espectacle. Tot s'hi ha valgut en un estat que, com diu el conseller Turull, més que un estat de dret, és un estat que tira pel dret. Doncs bé, la nostra resposta és clara.
El molt honorable president Carles Puigdemont segueix comptant amb la majoria parlamentària suficient sorgida de les urnes i revalidada el 21 de desembre per a poder-li ratificar la confiança com a president. Però permetin aturar-me aquí un moment. Què li passa a l'estat espanyol amb els presidents de Catalunya? Com pot ser que la majoria dels presidents catalans hagin estat jutjats, empresonats o exiliats? No, els hi faig la llista? Els hi faig la llista. Francesc Macià, exiliat. Lluís Companys, empresonat, exiliat, entregat per la Gestapo a les autoritats espanyoles i assassinat. Josep Irla, mort a l'exili. Josep Tarradellas, exili. Jordi Pujol, presó i desterrament durant el franquisme. Artur Mas, inhabilitat, embargat i investigat. I Carles Puigdemont, exiliat. Un moment, diputat. Demano respecte per qui té l'ús de la paraula en aquest moment, sisplau. I jo, president, demanaria respecte per qui va anar a la presó durant el franquisme per defensar les llibertats democràtiques. Sovint que el vicepresident Junqueras es troba a la presó i tenim un panorama realment desolador. És normal, això? Això ens ha passat sota qualsevol dels règims polítics espanyols, sota la monarquia d'Alfons XIII, sota la dictadura, sota la república, perdó, i la dictadura de Primo de Rivera, la república espanyola, el feixisme del general Franco i amb la restauració borbònica del rei Juan Carlos. Sota tots aquests règims, des de fa 100 anys, els presidents de la Generalitat o acaben a la presó o a l'exili. A quin país del món ha passat una cosa semblant? A nosaltres no ens sembla pas normal ni podem tolerar-ho de cap de les maneres. I naturalment, l'única conclusió possible és que només amb la República Catalana serem lliures i els nostres presidents deixaran d'ésser perseguits i represaliats. Vaig acabant. Molt honorable president, vau dir en el vostre primer discurs en aquesta cambra que us agradava molt, un dels vostres autors preferits era l'Stefan Zweig. També ho és meu i seria bo que potser vestíssim aquesta legislatura sota els principis de Stefan Zweig. Zweig té un llibre poc conegut, o no tant almenys com les seves novel·les i les seves memòries, que es titula Castellio contra Calví. El llibre és deliciós perquè planteja la contraposició entre dos grans personatges. Calví és el dictador, el tirà, l'home que ha creat una dictadura teocràtica. En canvi, Castellio és un humil professor universitari que s'alça contra la dictadura i l'opressió de les armes i l'opressió amb les armes de la paraula nua i de la lletra per defensar la llibertat i la consciència. Zweig tanca el llibre amb un final inoblidable. Diu: sempre hi haurà un Castellón que s'alci contra qualsevol Calví, defensant la independència sobirana de l'opinió davant de tota violència exercida des del poder. A Catalunya ens trobem exactament aquí, defensant la independència de l'opinió i la llibertat de pensament. Per mi és un tema d'una gravetat absoluta. Probablement el fet més greu que, al meu entendre, ens enfrontem en aquesta societat catalana. S'està construint una causa general contra l'independentisme que atempta l'essència mateixa que ha fet d'Occident Occident, la llibertat d'opinió, de pensament i d'expressió. S'ha construït una fórmula impecable, independentista igual a culpable. De què? Tant se val. Ja hi posaran el que sigui. Però si ets independentista, ets culpable. I que grups d'aquesta cambra combreguin amb aquest fet i es prestin a col·laborar-hi, volent silenciar la paraula lliure que ha d'omplir qualsevol Parlament, em sembla senzillament lamentable i ignominiós. Per això avui acabo, ens cal dir més que mai, ben alt, ben clar, tranquil·lament, serenament, que ningú no ens farà callar, ni abdicar dels principis i les idees que vam defensar ahir, que defensem avui i que defensarem demà. Això és, que la causa de la llibertat de Catalunya és una causa justa, que la causa de la independència de Catalunya és una causa legítima i que la causa de la República Catalana és una causa honorable. Ni per un instant no pensem renunciar ni un mil·límetre a defensar la justícia, la legitimitat i l'honorabilitat d'aquesta causa. Al contrari, paga la pena seguir lluitant per ella. I és que ens sentim interpel·lats per la ciutadania a continuar. I després de continuar seguirem. I després de seguir continuarem. Per això, i agraint la confiança dels grups que totalment o parcialment donaran suport a aquesta resolució, endeguem avui el projecte republicà per Catalunya. Moltes gràcies.
Gràcies, senyor Torra.